Benvinguts i benvingudes, lletraferits i lletraferides. Avui us porto un vídeo en què analitzarem un poema de Gerard Vergès. Qui va ser aquest senyor? Doncs va ser un assagista, poeta, professor, escriptor, articulista, tortosí. Bé, però en aquest vídeo no ens fixem en la seva vida, sinó que ens endinsem directament cap a un poema seu titulat Maig d'amor, publicat l'any 1986 en una obra titulada Long Play per a una ànima trista. Durant tota aquesta obra que us he comentat, el poeta tracta el dolor que provoca el desamor, el dolor que sents per allò que ja no tens, per allò que abans tenies i que ara ja no hi és, allò que ha desaparegut, el record, la nostàlgia, la melangia... Tot això serà present en tota aquesta obra i aquest poema no és cap excepció. De tot això es dedueix que el record serà un punt en què el poeta es focalitzarà bastant, en el qual es fixarà perquè, com que els dies en què ha perdut la seva dona, és a dir, el temps present, són evidentment desagradables, haurà d'escapar-se, haurà d'evadir-se, haurà de marxar cap al record, haurà de buscar aquells dies de glòria en què l'amor encara estava present en la seva vida. Hi ha alguns cantants que han fet versions d'aquest poema i ara us en deixaré dues, un trosset, i després us posaré una versió que faré jo, que, o sigui, recitaré el poema i a més posaré música o alguna cosa que espero que us agradi i ens servirà per analitzar-lo després. Acabo de dir dues o m'ho ha semblat a mi? Estic molt contaminat pel català oriental, em sembla que d'aquí poc diré camaco, camaco. Són certes les paraules que vam dir-nos, certa la primavera del teu cos i cert l'espill d'amor dels teus ulls negres. Suau plovia sobre el bosc tendríssim, de pins i diminutes margarides. Sols el silenci, sols nosaltres sols. D'aquí a molts anys, potser recordaràs que algú, algun dia, et va estimar moltíssim i et pujarà a la gola una dolçor com una immensa mel, com una música. La mateixa dolçor que ara jo sento recordant-te en la meva soledat. Res no val tant com un instant d'amor. Si comencem amb l'anàlisi, cal comentar que en la primera estrofa hi ha l'afirmació que l'amor va ser verdader, que allí realment hi va haver passió, que hi va haver sentiment real. Després hi ha una metàfora preciosa, que és la primavera del teu cos. Interpreto que refereix a que era un cos jove, perquè està parlant del passat i segurament parla d'un amor que el va colpir, que realment el va afectar moltíssim, d'aquests que encenen la passió. És a dir, la primavera, normalment, ja des dels temps dels trobadors, era una època bonica, una època en què els moixons volaven per damunt dels rius, les muntanyes traspuaven humitat i tot era idíl·lic i bucòlic. Llavors, dir que el cos és una primavera, doncs t'estàs referint a un cos que està naixent, que està florint. Al final de la primera estrofa hi ha un vers que diu «I ser l'espill d'amor dels teus ulls negres». Els ulls es veuen moltes vegades, poèticament, com allò que ens transmet l'ànima de les persones. En conseqüència, cal destacar la sinèctode, perquè els ulls són el conducte que mostra l'amor de la dona. Es fixa en una part del cos per referir-se a tot. Al principi de la segona estrofa, el poeta parla d'un bosc. És una alegoria del que van ser els temps que va passar amb la seva parella d'una manera agradable, d'una manera bonica, i té aquest record a la seva ment. La imatge d'un bosc normalment sol ser agradable a les persones i, per tant, l'aprofita per referir-se al seu amor, que ara ja no existeix. A més, cal destacar aquest suau plovia. És a dir, els temps estan en passat, l'imperfect. Encara més accentua aquesta sensació de nostàlgia. I després, el fet de ploure normalment també ens fa ser una mica més melangiosos. Quan un dia plou, és gris, crea una sensació de melancolia. És a dir, aquell bosc ple de felicitat que van ser els anys feliços de la seva vida, els anys de joia, ara el recorda amb una suau pluja a sobre. I la pluja aquesta, jo faig la interpretació que és el temps, és el pas del temps. A l'inici de la tercera estrofa hi ha un moment molt interessant perquè el poeta apel·la directament a la persona amb qui va estar tants anys i amb qui va viure uns moments tan preciosos. L'apel·la i li diu, recordes el que vam viure, recordes el que vam sentir? Ei, encara n'ets conscient del que va passar allí? D'aquí a molts anys potser recordaràs que algú algun dia et va estimar moltíssim. I en aquesta mateixa estrofa, el jo poètic transforma el record, aquest record que és una mica agredolç. I per què dolç? Perquè és dolç com la mel, perquè eren moments feliços i recordar la felicitat et pot dibuixar un somriure a la cara, però al mateix temps, com que ets conscient que aquells temps no tornaran i que ara mateix estàs en una situació completament diferent, són agres en aquest sentit, són durs.
I fixeu-vos que, de fet, a la gola li puja una dolçor de mel, però no diu que s'estigui menjant mel, no, simplement és la dolçor, és la sensació, és el record. En conseqüència, aquí hi ha una metàfora preciosa i molt ben utilitzada. El poeta es situa al present amb aquest adverbi temporal, amb aquest ara, que és crucial, i diu que està sentint en aquest mateix moment, i aquí jo recalco aquesta importància del present, aquest sentiment de nostàlgia, perquè el poeta encara ho sent com un moment molt pròxim. La mateixa dolçor que ara sento recordant-te en la meva soledat. La meva, aquest possessiu, recorda que està sol, que el poeta no té a cap persona amb qui estigui compartint una vida amorosa actualment, sinó que viu del record. I per això diu que li puja aquesta dolçor de mel i ho confessa, és a dir, és una confessió al mateix temps a la persona que estima. En aquesta tercera estrofa són imprescindibles l'ara, l'adverbi temporal, i el pronom personal jo. Ara jo, o sigui, ara jo estic així, fixa't en com em sento. I l'última frase, aquesta sí que és d'aquelles lapidàries. Res no val tant com un instant d'amor. Tot el que el poeta va viure durant aquells anys del bosc, de la pluja, que després ha anat recordant, aquell bosc idíl·lic no s'ha cremat, el bosc no ha desaparegut, el bosc d'amor encara existeix dins de la seva ment i dins del seu record. El poeta, després d'haver fet tot aquest escrit ple de nostàlgia, ple de melangia, ple de tristor també, però amb una certa esperança, amb un cert goig, perquè el record permet que ell sigui feliç, diu que res val tant com un instant d'amor. Personalment crec que és un poema increïble, de fet és dels que m'agraden més, dels meus preferits, i crec que Jean Vergès fa una cosa digna d'admirar, que és dir-nos que encara que una persona hagi marxat, que ja no estigui amb tu, no cal que s'hagi mort, sinó que simplement que hagi hagut de marxar per temes laborals o un altre país, és a dir, que ja no estigui al teu costat i tu la trobis a faltar. El que ens comenta aquest poeta és que el record és valuós, que encara que en aquest moment no estiguin perfectes, que no tinguin totes les coses que voldríem, tenim el record d'aquells dies que sí que van ser fabulosos. Recordant-ho, en certa manera podem tornar-ho a viure. A més, ens crida, ens apel·la i ens diu que valorem els instants d'amor, no només l'amor de parella, sinó quan estem amb els nostres avis, amb els nostres iaies, amb els nostres pares, que a vegades discutim per qualsevol tonteria, per qualsevol estupidesa, doncs ens diu: ei, valoreu-ho, perquè hi haurà un dia en què tot això ja no hi serà. I res, s'està fent de nit, ja veieu que cada cop estic més fosc. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si us ha semblat interessant aquest anàlisi, em podeu deixar un m'agrada i subscriu-vos al canal, que també és molt important i molt interessant. Fins una altra. Espero que estigueu molt, però que molt, però que molt bé.